l'escola la ben aula de Caldes de Malavella. Avui, de tercer, avui us ensenyarem l'experiment del Ball de les Llenties. Jo em dic David. Jo Oriol. I jo Jordi. Primer necessitem aigua sense gas, aigua amb gas. Dos pots i llenties. Primer ficarem aigua sense gas en un pot. I unes quantes llenties. I ficarem aigua amb gas en l'altre pot. I no conta ja el pot. Com podeu veure, a l'aigua amb gas les bombolles pugen i baixen perquè l'aigua té un gas que es diu diòxid de carboni que fa bombolles i les bombolles envolten la llentia de bombolles i quan pugen el gas se'n va amb l'oxigen i llavors les llenties baixen. I com podeu veure, en el pot d'aigua sense gas, les llenties no pugen perquè tenen més densitat que l'aigua. No poden pujar. Ara us ensenyarem tres paraules científiques que hem après durant aquests dies. Una és diòxid de carboni i una és oxigen i densitat. Densitat és pes i oxigen és l'aire que respirem. I diòxid de carboni és un tipus de gas. Adéu! Ai, us parlem que t'agradi nosaltres a la família meva. Adéu!